Bé, aquí estem, eh? Qui ho diria? El sofà de les golfes, on no vaig venir mai, tot i ser convidat. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Ara és una altra cosa. Ara jo no sóc el president del port. Tota una institució al meu currículum. Quantes coses que vaig fer, eh? El renovat edifici, el moll de Balears, tota la digitalització, xifres rècords amb els creuers. Per això, a les golfes, em deien Josep Maria Creueret. Ah, i pel Serrallo, que també em deien que hi era alcalde. Alcalde del Serrallo. Sona bé, eh? Però no. A les meves espatlles d'alcalde només ho he estat del meu estimat poble, Riudoms. Allà hi tinc els records més estimats, els meus orígens pagesos. I ara, la gran institució, en mans d'un petit però gran home, Saül Garreta. Bé, no el conec, eh? Som de partits diferents. Però jo, molt professional, li vaig deixar el camí ben endreçat perquè ara tiri endavant tot el que vaig sembrar. Sí, és un bon símil aquest. He tornat a la política, a Junts per Catalunya, en un moment clau contra el creixement de l'extrema dreta i una Espanya que ens ofega. I el partit ha estat clau en la revalidació de Pedro Sánchez al govern espanyol. El tenim agafat pels collons. Ara és el moment de cobrar-nos el favor i saldar les necessitats de la nostra terra, de la nostra llengua i la llibertat del nostre país. De moment, ja tenim l'amnistia. Però en clau més local, jo, al Congrés dels Diputats, he de mirar pels interessos del Camp de Tarragona, al sud de Catalunya. Sense anar més lluny, la precarietat que pateixen els pescadors, una feina en perill d'extinció a les nostres costes i que jo mateix he pogut viure en primera persona. Sí, em vaig marcar un 21 dies reportatjat. És el meu a fons. Són les 2 de la matinada i estem a punt d'embarcar per... 4:05 de la matinada. Són 6:45 del matí. Estem a punt ja... De 8 del matí. I en aquest moment, aquesta dura jornada de treball... Del matí, el jorn ja apunta per caça 50 caixes quan... El govern de l'Estat reconsideri immediatament aquesta situació injusta. Sí, Espanya escanya Catalunya perquè som una terra rica, autosuficient i volem ser-ho de manera lliure i independent. Visca una Catalunya lliure. Puta Espanya...